Llegiré primerament un poema que m'enllaça amb el meu primer poema del meu primer llibre, diguem, oficial, publicat l'any 69, que era setembre 30. Dic el primer llibre oficial perquè hi va haver-hi un altre tipus de publicacions abans, però jo entenc que és oficial quan, diguem, ja tens un contracte editorial i aquestes coses. I el primer poema es titulava, del meu primer llibre, que no llegiré ara, es titulava A Carles Riba. I aleshores, cap a l'any 93, concretament, la Universitat de Barcelona em va demanar que escrivís un poema dedicat a Carles Riba per un acte que faríem, que hi hauria molts d'altres poetes. També jo vaig dir, bé, però jo ja en tinc un des del meu primer llibre, això de l'any 69, no?, que es diu A Carles Riba, i està dedicat... No, ha de ser un inèdit i tal. I bé, jo vaig pensar que no l'escriuria. Però l'any 93, com que va ser un any molt important a la meva vida, que al febrer, per exemple, es va morir la meva mare, aleshores a l'estiu una mica em va convèncer d'anar a Tunísia, i cosa que jo en general no viatjo així turísticament, però que aquest any ho vaig fer. I és clar, estant a Cartago, i tot i que Riba era un traductor de el traductor de l'Odissea, entre moltes altres coses, Plutarc, el que sigui, vull dir, és un hel·lenista i no un llatinista, però era un contacte amb el món clàssic, que per això va sortir a Cartago amb música de Pàrcel dedicat a Carles Riba. A Cartago amb música de Pàrcel. No sé si amb un Déu advers vaig començar a descriure. No sé si roman pols encara en els vostres versos, ostentosament arrenglerats a les biblioteques dels fabricants del meu poble. Sé massa bé, però, que rere del mite hi ha dolor, barbàrie rere la història. Sé massa bé que Dido és un paper en accés escaient per qualsevol dona. I Virgili, i Ovidi, i vos mateix podíeu cantar-la. Sé que Pigmalió no és un germà distint de tants d'altres, ni Enees un amant menys sedentari que l'Ulisses, a qui donareu veu nostrada. De l'Enda est? No. Vos heu estat ben explícit. La poesia, cal cercar-la on se sap que és. Sense coneixement, potser, si amb un Déu advers vam començar o vam entestar-nos d'escriure. A Carles Riba, en homenatge.